Per què la garnatxa blanca és tan important en la Terra Alta? Mira, la garnatxa és una varietat molt important en la viticultura mediterrània del món. És el cep mediterrani que hi ha més superfície plantada arreu. La superfície de vinya de garnatxa blanca a la Terra Alta? Està a prop de 1.500 hectàrees. Llavors parlem de que en el context global és una varietat minoritària que pràcticament una tercera part està concentrada en una petita regió del sud de Catalunya. Quina altra característica té la Terra Alta que no en tenen altres? Hi ha els cerç, que és un vent dominant a tota la vall de l'Ebre, i este cerç no el tenen a altres zones. Té la influència de la marinada, que hi arriba també, però això és comú a tot el prelitoral, i el que hi ha és uns sòls molt calcaris. És molt difícil trobar a la Terra Alta un terra que tingui menys d'un 40% de calcària. Existeix una varietat que es diu Morenillo? Sí, en realitat és una varietat que pràcticament havia caigut en l'oblit. Hi ha elaboradors que al mateix temps són viticultors a la Terra Alta que l'han recuperat. Llàgrimes de tardor és el nom d'una cançó? És el nom d'un vi. Un vi emblemàtic, no?, en la Terra Alta. Sí, un vi emblemàtic, un clàssic. I per què? Bueno, mira, a finals dels anys 90, la primera anyada de Llàgrimes de tardor és de l'any 96. Fer un vi de criança amb la varietat garnatxa era pràcticament un acte de fe. Correcte. Era un acte de fe. Perquè és una varietat que no es li tenia gaire... Sí, i perquè a la Terra Alta... Venia volum. Sí, i a la Terra Alta la criança s'havia fet servir per fer vins rancis i vermuts, no per fer vins de taula.